El meu nom és Eva Maria Escobar i tenc el centre d'estètica Espai Blau. Fa ara per octubre farà 25 anys que vaig obrir i els canvis aquí en el secà han estat grossos. En un principi érem 2 o 3 persones, el xip, la panaderia, jo i una altra per aquí darrere. I ha evolucionat molt bé i la veritat que per millor, no? Abans hi havia gent un poquet més gran, se notava que era un puesto on vivia gent més gran, a poc estan venint gent més jove, hi ha molt de nins i, en el pas del temps, jo ja tenc clientes que, per exemple, ja tenc les filles que tenen fills que ja comencen a venir i la veritat que ha millorat molt bé. Aquí en el secà se viu molt bé, els comerços van canviant, però és com tot, com la vida, que va canviant i és moviment. I tenim un poquet de tot. Tenim súpers, tenim tendes de fotos, tenim veterinari, tendes de roba, el centre d'estètica, també hi ha un puesto d'ungles, fruiteria... Vull dir, poquet a poquet en tenim de tot. Estem a 5 minutets de Palma, però la qualitat de vida d'aquí del secà i la gent, que sempre escoltes coses de la gent major, i és superguapo, és molt guapo. I no deixa de ser com un petit poble. I tots una petita família. Tots ens coneixem aquí. La veritat que superbé, molt contenta.